Sí. Quan et tradueixi, fem la presentació de la... Bona tarda i benvinguts novament a una presentació de llibre aquí a la llibreria de la Capell. Avui amb una novel·la del Daniel Cid, que també és premi de novel·la Juscacero. Una novel·la que diríem no és d'arquitectura, sinó que és de moltes coses que van passant al voltant de la ciutat, al voltant del barri xinès, però en l'arquitectura hi és claríssimament. Jo no diré res més del llibre, perquè l'altre dia més vam fer un podcast al programa Perspectiva de Catalunya Ràdio, que en vam parlar una bona estona, i perquè a més hi ha moltíssima gent per parlar-ne i per tant no desvetllaré res, i sobretot perquè el bo seria que compréssiu el llibre, perquè això és una llibreria i el que no faré és spoiler. Ja el comprareu, us el llegiu, i si voleu, el Daniel us el dedica, com ha de ser, quan s'acabi. Ha vingut preparat amb un bolígraf, per tant, el bo seria que el compréssiu i us el dediqués, que avui és el dia. Per altra banda, dius que com sempre, la presentació la matem a través de TV Capell, per tant, el mateix està sortint pel canal d'Instagram, que també pot dir la seva, és a dir, de vegades ens passa que hi ha algun espontani que fa preguntes d'aquestes incòmodes també per Instagram, doncs benvingudes seran i al final li traslladarem a l'autor o a algun dels participants. Jo per part meva res més, i donar-vos les gràcies a tots els que esteu aquí i als que esteu a Instagram, i evidentment als ponents, moltíssimes gràcies per haver vingut, i avui a més també amb l'editor, amb el Jordi Raurera, que ara també ens dirà quatre cosetes. Jordi, gràcies. Gràcies. Sí, seran quatre, són molts i cada cop serem menys i quedareu els que heu de parlar de debò. En nom d'Empúries només donar les gràcies a la Capell per implicar-se tant en l'organització d'aquesta presentació, que serà més que una presentació, per a una novel·la que és més que una novel·la. Ha guanyat el Premi Jus Maria Casero de novel·la curta, L'espai d'un instant, de Daniel Cid, i el Premi Casero es caracteritza sovint per premiar llibres atrevits. És un premi que no s'està de buscar coses una mica especials. I aquesta ho és molt. Podríem dir que si fos una pel·lícula la filmaria José Luis Guerín, una mica sempre buscant pels marges del gènere, buscant escletxes per on infiltrar-se, i això és el que fa amb la novel·la, però sempre posant la càmera, la seva càmera literària, fixant-se en coses aparentment poc importants que li serveixen per parlar de coses importants. Jo estic segur que serà espectacular, moltes gràcies a Eva Serrats de Seri, a Gaspar Maza també i a l'Adrià Pujol, crec que serà realment una presentació de luxe. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Efectivament, jo començo parlant, és a dir, soc l'autor i hem decidit trencar una mica l'esquema en el qual algú presenta, diu lo bo que soc, sense igual no haver-se llegit la novel·la, i jo després explico com em vaig inspirar i ens n'anem. No? Hem decidit trencar aquest esquema i no parlar del meu llibre, no venim a parlar del meu llibre, sinó sobre el meu llibre o sobre els temes que van sortint a mesura que el vas llegint. Per això tenim un equip pluridisciplinari amb en Gaspar Maza, que és antropòleg i professor de la Rovira i Virgili, que em deia, jo de literatura, no, estàs aquí com a persona que a més ha conegut molt bé el barri xino als anys a finals dels 90 i que per tant és un dels escenaris en el qual s'hi mou el personatge. Tenim Adrià Pujol, escriptor, antropòleg, i l'Eva Serrats, arquitecte i també cineasta, que per tant des de les diferents perspectives anirem parlant del llibre. I jo la presentaré amb dos minuts, a més cronometrats. I és que l'altre dia, Jordi, em sap greu, a Ràdio Tarragona em va fer una entrevista i em van dir explica'm amb una frase, ara no vaig ser capaç. No vaig ser capaç, incapaç d'explicar-la, i després vaig pensar, ostres, si tu vas dir, si tu precisament la vas explicar d'una manera fantàstica en la roda de premsa, vas dir, el protagonista no té una vida de novel·la, la novel·la va de la vida. No? Hauria d'haver explicat això. I també és una novel·la que s'erigeix com a perequiana,
perquè no només li manlleva el títol al llistat que apareix a la segona pàgina de les espècies d'espais, que hi ha l'espai euclidià, l'espai prohibit, l'espai verd, l'espai d'un instant, és a dir, manllevo un títol de Perec, sinó que hi ha una frase que justament l'altre dia amb en Francesc, el Ferran, l'Eva, estàvem presentant un projecte d'habitatge per persones sense llar, cròniques al Consell Insular de Menorca, i la frase, és a dir, l'explicació que vas fer d'aquella planta es podria explicar amb la frase que també explica la novel·la. I és una frase extreta d'espècies d'espai que diu que habitar o viure, habitar, consisteix en anar d'un espai a l'altre procurant no topar amb les coses. I la novel·la, la novel·la va d'això, d'aquests trànsits, com aquest pis de Menorca, entre l'espai públic, col·lectiu, privat i íntim, entre el llit al carrer i del carrer al llit. No? De fet, la novel·la habita en aquests trànsits, és un personatge que s'enamora pel carrer de sobte, com la cançó dels Gypsy Kings, no? De Caminando por la calle yo te vi que un día me enamoré de ti, o que observa la ciutat estirat al llit, no? És a dir, observa la ciutat sense ser observat, que és el que ens permet les finestres, i pensar, repensar i actuar sobre el món que hem de transformar. No? Possiblement per això necessitem una casa. Aquest és un dels temes que volem discutir. És això, són instants de la vida d'algú, per tant és una novel·la construïda a partir del que quedaria fora d'una novel·la, perquè són aquests instants que captura un passat que es visualitza en el present, potser perquè el commou en el protagonista, són quatre moments de la seva vida, infantesa, postadolescència, quan ja acaba la carrera i s'emancipa i marxa de la ciutat i torna amb uns 35 anys a cuidar un pare malalt, i passen entre l'Eixample, estius a Mallorca, Nova York, concretament Washington Heights, Dominican City, també una mica de Williamsburg abans que fos gentrificat, i torna al barri xinès, just quan s'han enderrocat tots els blocs per construir la Rambla del Raval. No? Aquesta és la novel·la. Potser els amics proustians que hi ha per aquí podrem discutir un d'aquests dissabtes que quedem si no aprèn també de Proust aquesta capacitat de meravellar-se per les petites coses de la vida, perquè per un objecte generosament revelador o per un ambient o per l'atmosfera d'un ambient, bé, l'espai d'un instant habita aquí, com deia, l'argument potser sigui aquest trànsit, no? Aquest anar d'un lloc a l'altre procurant no topar amb les coses. I aquí s'ha acabat l'explicació de la novel·la. Ara m'agradaria parlar sobre la novel·la. No? Per tant, és com un programa de tele, de fet durarà uns 40 minuts, ja aviso que no serà llarg, no us preocupeu, però una mica el que hem decidit, hem pensat, que podríem començar perquè cada un dels qui m'acompanya, els qui per cert no he agraït moltíssim que m'acompanyeu, perdoneu, i també a la Capell que m'hagi convidat, els agraïments els faig, em sap greu fer-los ara en aquest punt, però que cada un de vosaltres estirés un dels possibles fils que es poden estirar sempre que parles d'un llibre. No? No sé qui vol començar, si... Primer l'Adrià. L'Adrià, vinga. Primer l'Adrià, eh? Vinga, l'Adrià. Ja m'ho esperava, jo, això. Bé, doncs sí, jo el primer fil, quan ens vam retrobar per parlar del llibre, vam fer una prèvia, vam anar a prendre un cafè en un lloc molt mal il·luminat, que és l'exestació d'autobusos Segalers, al Passeig de Sant Joan. Entreu-hi per veure com es pot il·luminar malament un indret i com fer que un indret provoqui malestar, fins i tot. Jo no estava còmode mentre fèiem el que feia i parlàvem del llibre. Un dels primers fils, en podem dir fils, després ja en parlarem, una de les primeres sensacions que jo vaig tenir llegint el llibre del Daniel, la primera lectura, és que és un llibre que tota l'estona està parlant de la llum. No hi ha pàgina, cada tres pàgines, cada quatre pàgines, no hi ha escena, no hi ha vivència, no hi ha record que no estigui banyat per una llum concreta que l'autor, a més, et descriu. I és més, la paraula llum surt a la pàgina 2 i la paraula llum és a la penúltima ratlla del llibre. I presos per aquella llum irreal, aquesta és la penúltima. Tota l'estona hi ha llum, tota l'estona hi ha galeries que apareixen perquè el sol entra pels finestrals i desapareixen perquè el sol se'n va, tota l'estona hi ha pols en suspensió que travessa la llum o que l'atura, tota l'estona hi ha sortides de sol, postes de sol, més sortides que postes, val a dir, he fet una mena d'esquema matemàtic. Aquest és el fil que jo volia estirar. Què passa? Que com que és un llibre
que transita i mira de no topar amb les coses, però amb les coses del cap, és a dir, com que és un llibre de memòries, a mesura que tu, o que l'autor, o que la veu narrativa, això ja en parlarem també, va transitant pels records i mira de no topar, sembla que porti una mena de torxa. Aquest és el fil que jo vaig trobar primer i tal qual t'ho vaig explicar, perquè tota l'estona està pendent de quin tipus de llum hi ha. No, tu em vas dir, no hi havia pensat. Jo tenia claríssim que sí, que ho havies fet expressament. I aquest és el primer fil que jo t'estiraria i a veure si ens pots dir si ho tenies previst, si ets un prustià, com acabes de dir, o un preprustià que està molt pendent de la llum, que això Proust també ho fa moltíssim, no? Que per parlar d'uns espàrrecs fa servir 30 pàgines, de les quals 25 són llum, no? O l'ombra que projecten els espàrrecs, etc. No ho tenies pensat i en canvi t'ha sortit molta narrativa, molta literatura sobre la llum. Sí, la veritat és que va ser una sessió, aquesta conversa va ser terapèutica, si vols, perquè mira, ara us explicaré una cosa que tenia dins i no l'havia explicada mai, relativa a aquesta novel·la. Quan la tenia el Jordi, la novel·la, vaig llegir el Mundo Today, que no sé si sabeu, és un diari satíric, deia, l'Associació Espanyola de Novelistes informa que la luz cae sobre el alféizar de la ventana, proyecta la luz amarilla en el interior de la casa i il·lumina les motes en suspensió. I vaig pensar, hòstia, he fet una novel·la com aquesta? Sí. I aleshores vaig dir, he de trucar al Jordi i canviar-ho. I aleshores és veritat que vaig començar a mirar i dic, ostres, clar, no, canviar-ho no, de cap manera. És que l'Associació de Novelistes Espanyoles ha informat correctament. És a dir, la novel·la acaba amb una llum d'huracà que està assetjant Nova York. Abans hi ha una llanterna que il·lumina una persona sense sostre i abans aquesta persona sense sostre està amb el sol a la cara i abans hi ha una tarda vista des d'una terrassa del xino i abans hi ha el quadre de Chardin combinat amb unes salsitxes de Frankfurt. Exacte. De la cinquena avinguda, no? És a dir, sí, vaig dir, efectivament, he estat parlant... No, tota l'estona, i com acabes de dir, perdó, a més a més no sempre és una llum natural, hi ha bombetes, hi ha làmperes... Hi ha llum de sex shop. Hi ha la llum de sex shop, la descripció... Mira, una altra, mira, pàgina 148, feix de llum. És tota l'estona, i no és deliberat. No és deliberat, no. Doncs, caram. Sí, segurament és perquè, clar, a partir del moment que escrius una novel·la, a partir del que quedaria fora de la novel·la i et quedes amb l'instant, què queda a l'instant, la llum? I el pas del temps. Doncs mira, ja tenim el primer fil tirat. Ja tenim el primer fil tirat, sí. Ara potser el Gaspar em vol estirar un altre. No, si queréis, bueno, a mi cuando David me perdoneu perquè me pega un golpe en la cabeza y igual digo algunas cosas que no son muy correctas, pero bueno. Cuando me llamó David me dijo, quiero que hables del modelo Barcelona y cosas así, estoy rodeado de arquitectos, ¿no? Es decir, hostia, cuidado que esto puede ser grave, hablar del modelo Barcelona y según ni cómo, o de las escenas que salen... Barcelona finales de los 90. Como un revival de Barcelona, es decir, bueno, yo no soy Elizabeth Hawley, que era una escritora que donaba certificados de que la gente había ascendido al Everest, ¿eh? Es decir, bueno, en el libro se ve claramente, yo pienso en los episodios en los que sale, que evidentemente te has movido por allí, que nos conocimos allí, por eso tiene que algo que ver, ¿no? Es decir, pero después, es decir, el modelo Barcelona visto desde hoy, dices, hostia, igual es un elefante blanco lo que nos han colado. O igual es una nostalgia, igual nos estamos remontando muchísimo tiempo a la nostalgia atrás para ver el modelo Barcelona. Es decir, no sé, esto vosotros sabéis mucho más que yo del modelo Barcelona y de todas estas cosas que están en torno al mismo, ¿no? El modelo Barcelona, tú... O la reforma del barrio, sí, era més la Barcelona a finals dels 90, sí. És que ens porta, sí. És un viatge en el temps, dius model Barcelona i automàticament et trasllades a un lloc molt, molt concret de les nostres quatre vides. Sí, sens dubte. Bueno, de fet, el protagonista, una de les escenes, no farem spoilers, visita una busca casa i visita cases que estan a punt de ser enderrocades. No? Uh-huh. I aquest element hi és molt present, no, la novel·la. Sí, per això dèiem, aquella Barcelona de finals dels 90, que efectivament és quan es van conèixer en Barraca Barcelona, sí, no? Sí, sí. I que fue un momento crítico del modelo, es decir, de criticar el modelo, es decir, porque el modelo evidentemente nos ha proporcionado cosas que son muy interesantes, pero también, ¿por qué no criticarle? ¿Por qué no criticarle desde el 2022?
digamos, no, no sé, yo creo, es decir, porque si no, bueno, no sé, nos tragamos muchas cosas de repente, ¿no? En aquest sentit, la peripècia del protagonista quan arriba a Barcelona és ben interessant i ben sociològica, diguem-ho així, perquè ell arriba en un lloc que està sent esmicolat, esbocinat, que s'estan obrint rambles i que s'estan fent pàrquings i tot el que implica el model Barcelona. L'altre dia dèiem, s'estan fent tot de coses que llavors no ho sabíem, ara sí, han tingut 20-25 anys de vida, poca cosa més, però el protagonista tot això no ho sap, ja. Igual que nosaltres a l'època tampoc ho podíem saber. I és ben interessant perquè el protagonista és molt simptomàtic d'una manera d'estar al model Barcelona d'aquella època, que és la nostra. La teva és la meva, jo parlo per mi, si voleu, no us incloc, però vull dir que tu et vas passejant, et permets el luxe de ser una mica guerin, abans has parlat del guerin, d'encuriosir-te, emocionar-te, deixar que et toqui la fibra una mica, veure les mitgeres obertes hi ha una escena preciosa, una imatge, perdó, que ja parles de les vigues retallades, aquestes vigues que queden quan s'enderroca una casa. Doncs nosaltres érem això, mentre Barcelona s'estava esbocinant, mentre fotien gent fora, mentre feien els pàrquings, mentre tal. I l'altre dia que estàvem en el bar preparant la presentació, ens preguntàvem aquest fil del model Barcelona, què ha passat, què en podem dir? Perquè de veritat, no sé què en penseu vosaltres, però les grans icones del model Barcelona, ara parlo d'obres públiques, estan fetes caldo. Està tot escrostumat. No ha durat ni 20 anys, no? Perdó? Que hi ha coses que no han durat ni 20 anys. Ni 20 anys, clar. Alguns dels aquí presents ens en podran parlar. De fet, però l'Eva és arquitecta, igual pot... És un tema. Igual no és el teu fil, però... Se'm sent? Sí. Sí, sóc arquitecta. Què hi penso sobre el model de Barcelona? Però igual no era el teu fil, no? Sí, sí que, a veure, heu obert dos fils i els dos són fils a parlar-ne, no? Jo crec que l'hem viscut, és això, l'hem viscut, ens hi hem trobat i jo crec que el personatge, no, d'aquesta novel·la el que explica és això, mentre l'està vivint, perquè com que està vivint atzarosament els llocs que li han tocat viure, aquí li ha tocat viure això i n'ha format part, no? N'ha format part en el moment en què ha decidit buscar un pis en un barri que s'està regenerant, no? Trobant la seva oportunitat en aquell barri. I aquest n'hem estat tots arte i parte, diguem-ne, i no ens n'hem adonat potser fins que no? Ha passat el temps i de repent podem dir coses tipus, però si tot allò està fet caldo, no? Què n'ha passat de tot allò? Però érem dins, no? És difícil parlar d'aquestes coses mentre estaves dins. Model Barcelona en aquests moments s'està tornant a sortir, no? La paraula a tractar de disco de tot allò, ara en podríem tenir un de nou de model i per tant aquesta espècie d'ànsia de buscar model segueix viu, no? Però jo crec que la novel·la i tornant al teu fil, no? És, jo hi he vist llum, no? hi he vist un fil narratiu de llum. A mi, que jo en primera instància crec que jo em sento aquí quasi més com a amiga que com a arquitecta o com a cineasta o com el que sigui, no? És una novel·la que passa, i pels que no l'hagueu llegit, no? Passa indistintament, vas passant contes, no? En certa manera, vas passant passatges que passen indistintament en qualsevol moment de la vida i en qualsevol lloc del món i per tant vas avançant sense cap mena de coherència espai-temporal, no? I això és, aquest és el mar en el qual et va ficant, no? en la lectura. I els fils hi ha molts i justament es desvetllen de la manera més estranya possible, que és en el propi índex de la novel·la, no? Un recull de records, no? De records, crec que tots molt sensuals, no? Perquè és la llum, però són les olors també. Hi ha moltes olors. És la pluja, és la humitat, hi ha moltes coses que són els ocells, no? El que signifiquen els ocells. De fet, els noms d'aquest índex, que és un índex de fils, jo crec, no? És un índex que deu haver permès en un moment donat en una taula estesa agrupar coses, no? Agrupar petits instants precisos i agrupar-los en fils, no? I la novel·la s'organitza així, al final agafa aquests grupets i els organitza per ordre alfabètic, els hi posa un nom per ordre alfabètic i per tant genera un nou atzar, un atzar
que te'l presenta de bones a primeres, no? En l'índex. Enfrontar-te a una novel·la en la qual veus que ja l'índex és atzerós, no? Tot plegat, tota la lectura és un, no? una mena de thriller, no? D'anar tractant de saber cap a on ens durà tot això, no? Que tractar de ser també molt sensible com a lector per anar veient en tots aquests fils què és el que s'està desvetllant, no? I per tant, per mi el fil era, ostres, les capes de fils, no? El que a mi realment m'ha interessat i com efectivament això és super cinematogràfic, no? I com a mi m'ha portat a, bueno, ja n'hem parlat, no? Ho podria haver fet el Wim Wenders, no? En el sentit és Tokyo Ga, vaig passejant pel món i el vaig comentant i ja veurem a la sala de muntatge què acaba passant quan poso unes imatges al costat de les altres, uns pensaments al costat dels altres. Jo crec que és els fils han sigut la matèria, no? Que permet construir tot el tot, bueno, enganxar-nos, no? Home, és realment una lectura d'aquestes de començar i acabar, no? Perquè entres a dins d'un mar, no? Sí, bueno, de fet, evidentment, no és que parli del model Barcelona, sí que parla però d'algú que arriba al 97 a Barcelona amb uns 35 anys, no? Després d'estar 10 anys fora a Nova York, i busca pis, no? Busca casa, que potser aquest pot ser un dels altres temes que comentem, però anant una mica el que tu estaves dient, sí, efectivament, la novel·la, i ara que tenim el Jorge Blasco, s'organitza per la poètica de l'arxiu, és a dir, no, les instants no s'organitzen cronològicament, sinó que s'organitzen per temes, no? I amb un ordre alfabètic a l'inversa, a contrapèl, no? De la Z a la A. I per tant fa que sí que és veritat, i així he intentat que sigui, i tot l'esforç de l'escriptura és perquè et deixis portar. Et deixis portar per aquesta càmera que deia l'Eva, no? Aquesta càmera que a més és un personatge que no sabem ni com es diu, ni sabem en realitat com pensa, només sabem com mira, comparteix amb nosaltres una manera de veure el món, no? És l'únic que comparteix amb nosaltres. La resta, coneixem més els altres personatges amb el qual ell interactua que no amb el protagonista en si, no? Bueno, això que dius de la manera de mirar és el segon fil que ja et vaig estirar l'altre dia que en parlàvem. Aquesta manera de mirar, que jo crec que és la manera pròpia de la bona literatura, que és la següent, a veure si us he explicat tan bé com l'altre dia. El narrador, la veu narradora, el protagonista, digueu-li com vulgueu, està prou a prop de les coses i de la memòria i dels records i dels objectes i dels carrers i de les façanes, està prou a prop com per descriure'ls, però està prou lluny com per no estampar-s'hi. I aquesta és la mirada literària, és aquesta mirada que sempre està a mig camí entre la cosa i els ulls. Hi ha la cosa, hi ha els ulls i l'escriptor o l'escriptora es posa al mig. I així és capaç de descriure amb gràcia literària, això que deies tu, perdó, això d'aquesta càmera, jo més que càmera, com que sóc més escriptor que antropòleg ja, i, clar, jo hi veig música, hi ha una sonsònia que et va portant i et va portant i et va portant, i això és literatura, i és la bona literatura. Doncs això, la mirada del protagonista o de la veu narrativa, aquest està sempre a mig camí, insisteixo, d'allò que recorda, d'allò que té davant els ulls perquè ho està recordant, però estar-ne prou apartat, no per ser objectiu, no per ser científic, no per ser antropòleg o la poètica de l'arxiu, que molt bé, sinó per una distància necessària per descriure les coses i sobretot no caure en l'opinió. No opina mai. Ell va dient, però no opina. L'opinió és periodisme. Descripció és literatura. I aquí n'hi ha, aquí hi ha literatura. I observació és antropologia. Ah, ja estamos. I cerramos el círculo. Home, clar, aquesta mirada també hi és, la mirada de l'antropòleg. Però sí. Tot molt mesurat, no? És com tot està molt equilibrat, com una clepsidra, no? Un rellotge d'aigua, que necessita... Ni és massa antropològic, ni és un prustià d'aquells que no acabaria mai de descriure un neó i coses d'aquestes. Està tot molt equilibrat, no sé si té a veure amb la teva personalitat, també, que tots els que et coneixem sabem que ets un tio equilibradot. Mai fas escarafalls ni te'n vas a la punta ni a l'extrem, sinó tot. I crec que hi ha molta cosa teva aquí en aquest sentit. Sí, has posat bastant de tu i bé,
aquest és l'altre gran fil, no? Ja en portem quatre, eh? Ja en portem quatre, sí. Sí, hablábamos de la distancia, ¿no? De la distancia, es decir, de cómo miramos un sitio, es decir, cuando estamos en sobre todo cuando tú hablas de ese personaje que vuelve a Barcelona, es decir, vuelve a Barcelona, pero vuelve, ¿cuándo vemos mejor Barcelona? Cuando estamos volviendo, cuando estamos en Barcelona, cuando estamos lejos, y ahí es donde entrábamos también en discusión el otro día, es decir, mira, posiblemente yo veo, cuando veo mejor, esto lo decía Julián Marías, cuando que era un filósofo, decía, yo veo bien Madrid cuando estoy volviendo a Madrid, no cuando vivo en Madrid porque lo tengo muy cerca, no cuando estoy viviendo fuera de Madrid porque lo tengo muy lejos, sino cuando estoy aterrizando en Madrid, ¿no? No sé si esto... Sí, no, és interessant el que dius, perquè sí que és veritat que quan em demanaven referents, Jordi, te'n recordes, em va sortir un llibre que feia fa 30 anys que vaig llegir, que és el món del César August Jordana, el món de Joan Ferrer. Sí, que és un llibre d'exili. Sí, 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 i raro, és un llibre raro. Raro, bueno. I aleshores, clar, ell arriba a l'exili, a Buenos Aires, i tota la novel·la és intentar evitar, en el sentit en Bach, diguem-ne, de vivir una ciutat que no li és pròpia, no? Mm-hmm. I ho fa amb desig i amb ganes, no? Segurament a aquest personatge li passa el que tu dius, que arriba, no? I... Bueno, el que diu el Gaspar és molt útil per arribar a un universal, que és que quan tu estàs cada dia davant d'una cosa, aquesta és una forma, no del coneixement, sinó del desconeixement. La familiaritat amb una cosa fa que ja no la vegis. Clar, clar. La Sagrada Família dels barcelonins ja no la veiem. Perquè, sí, el model Barcelona tampoc... Insisteixen bastant en que sí, i clar, no hi ha manera de que no la veiem. Et foten un led allà dalt i en torna't a la mirada i dius, hòstia, sí, sí, ara que no. Ja l'havia desconegut, no, per fi. Però la familiaritat, això passa a les famílies, no? El teu marit, el teu company, la teva companya, de tant veure'l, aquesta és una forma del desconeixement, curiosament. La familiaritat, i això, has de, com diu el Marías, has de tornar a la teva ciutat o al lloc de la infància per conèixer. Si no és impossible, si no marxes. Tu ja volies dir alguna cosa. Sí, també tenia a veure amb això del punt de vista, no? I del narrador. No? Efectivament, és un narrador que està narrant tot el que veu i en la manera en què narra, no? La manera en què tria què descriu i què no, què és realment el punt d'inflexió, no? aquella imatge, aquella cosa que passa, no? que constitueix, no? el nucli i el canvi, allà el que vas és coneixent-lo, no? Però hi ha aquesta segona volta, que és que al final el que estem coneixent és el Daniel, no? Perquè és el narrador, no? Aquest narrador ho és, vull dir, és qui està parlant de què li passa avui, no? Vaig anar a tal lloc, vull dir, parla en primera persona, no? A dins d'algú que justament del que va la novel·la és d'anar-lo coneixent. I aquí hi ha un giro més, no? Que és, efectivament, és el Daniel, però és la seva vida o és una vida de ficció, no? Aquesta ambigüetat també és molt bonica, no? Perquè qui ja el coneix, no? Ja sap que hi han coses que són veritat, no? Coses que hem conviscut, coses que ho són, que ho podrien ser una mica inflades o coses que podrien ser que no i no té cap mena d'importància, no? Que sigui realitat o sigui ficció, deixa de tenir cap importància, però l'important és com es narra, no? I aquest és una cosa que m'ha agradat molt a l'hora que anava llegint, no? No voler saber si això ha passat o no, sinó senzillament fruir amb la manera en què aquesta veu, no, està narrant les coses, no? Perquè és la manera en què me'l fa conèixer. No? Sí, les escenes de sexe són mentides totes. Són mentides totes? Sí, sí. Jo no he tingut una nòvia que es digui Camil i que tingui la vida de la Camil, però sí que és una conversa que hem tingut. És òbviament, és a dir, com que precisament havies de narrar aquell... És a dir, la novel·la es concentra en aquests instants, impossible no explicar llocs que no coneguis molt bé. No? És a dir, per exemple, els passejos per l'Eixample quan prenen un caire gairebé íntim d'espai interior, no? Perquè és on m'he criat a l'adolescència. No? És a dir, sí que són espais molt coneguts i si òbviament vas utilitzant fragments de la teva vida, els incorpores, alguns, hi ha un parell de personatges que són reals, com el Fora Viler, o el Rob, que en realitat és el Bob, que és l'amic de Nova York que ara està a Los Angeles, no? Però poca cosa més, no? Però sí que vas aprofitant moments, el saló de casa i el comparteixes i l'extrapoles i l'exageres, és a dir, sí que vas utilitzant o històries que t'han passat i les trastoques, però jo crec que
tenim un novel·lista encara més versat que jo, crec que és el que fas quan escrius, no? Universalitzes bastant, perquè quan descrius un saló passa a ser tots els salons. Això és la literatura. O quan, quan recordes que et porta, no tu, el protagonista, que heu de separar l'obra de l'autor, encara que... quan el protagonista el porten a veure un avi que no coneix, allò passa a ser tots els avis del món. I ho fas amb molt poques línies. Hi ha escriptors que triguen un culló a fer això, parlant malament. Ho fas amb quatre línies. Perquè suposo que... també s'ha de dir que passa amb les òperes primes i sobretot amb les de caire molt personal. Que és que el material és tan bo, que no vol dir que no hagués fotut feina aquí, però el material és tan bo que de seguida surt bé. És quan fas el segon, el tercer i el cinquè llibre que faràs, espero, com a prosista, que les coses es compliquen. Però tornem al principi. Cada vegada que la posta de sol és totes les postes de sol, la pluja és totes les pluges, la manera que té de començar amb aquella pluja, hosti, sents ploure. I jo en principi hauria de ser objectiu, i, no, però és que és veritat, i això va així. D'altra banda, jo també volia insistir que aquest índex, que n'hem parlat poquet, aquesta poètica de l'arxiu, que està ordenat alfabèticament però a la inversa, començant amb la Z, no hi ha totes les lletres. No. Clar, no. Aquí hi ha forats. Sí. Aquest és un altre gran... Per això, com la memòria, és que la primera imatge que tenim del llibre ja és una mena de mapa. L'altre dia parlàvem de mapes, no? Del famós mapa del mar, que és aquell mapa blanc. Sí, sense coordenades, de Lewis Carroll. Sí, mapa del mar, no? I és un quadre. Espècies d'espai. Sí, és un mapa blanc. Doncs el primer mapa que trobem aquí, que jo sabia que en un llibre del Daniel algun hi havia d'haver, és l'índex. I això és una recreació gairebé gràfica o tipogràfica del que és la memòria. Hi ha llacunes, hi ha zero visites, trànsit, sexe, ràbia, P... O hi ha un cert ordre, però després anem saltant i hi ha moltes lletres que no hi són. Això no sé si voldries comentar alguna cosa sobre els forats. Sí, no, perquè en realitat és un llibre escrit amb la fascinació d'anar... Bueno, veia que això dels instants funcionava, no? I que a més els anaves tancant i anaven sortint i un moment determinat dic, hòstia, ara això com ho ordeno? Òbviament hi ha una cronologia, no? I que has d'omplir els buits entre instants, has d'explicar les històries... T'has de documentar coses rares, no? Sí, no, i vaig dir, no, clar, els agrupo per ordre alfabètic, no hi ha més, és a dir, no té més sentit que aquest, i un cop a la meitat ja tenia per ordre alfabètic, aleshores ja escrivia per encàrrec, diguem-ne, perquè havia de, si tenia una que era la lletra O, però només en tenia una, perquè cada lletra en té tres, doncs en buscaves dos més, no? I era també una altra manera d'escriure, també divertida, no? D'anar i anar jugant. Però clar, és fruit d'aquest joc d'organitzar el que primer és escrit i per això surt un ordre alfabètic que no està en totes les lletres. No? M'agrada molt la imatge d'escriure per encàrrec un mateix. Està bé aquesta imatge, està ben trobada. Sí. Perdó. Bueno, ara ja em vas a tiro fixa, ja hi ha un pla. Ja tens el to, ja tens la tonada, ja tens el... No? Dius, ara he de buscar una O i per tant uns ocells. No? Exacte. No, i que et trobes, i que aleshores acompleixes somnis. Un dels meus somnis era, per exemple, portar a la realitat una anècdota que m'havíem explicat del Brossa, el meu germà, que el Brossa va anar a fer-se el carnet d'identitat i li van dir, us en recordeu quan posava la professió, estudiante i tal, van dir professió, va dir poeta, i li van posar paleta. Paleta, sí. I aleshores vaig dir, ostres, a veure si puc posar un paleta i un poeta en un mateix text, no? I fas coses d'aquestes, no? Que és divertit. I surt, vaja. Sí. I a més l'anècdota és molt bona. I a més, ho dic per lligar-ho amb el model Barcelona, que l'hem deixat allà penjat, clar, tot llibre de memòries també és un llibre polític. Ja no diré biopolític, que és una paraula molt dels 90, sí, que ja no existeix, molt. Però molt norantero, però com el model Barcelona. Però les memòries d'algú, ara sí, ja parlant obertament de memòries o d'autoficció, si voleu, les memòries d'algú que ha passat per aquesta època i per aquesta ciutat en concret, tenen un viatge polític. I de fet, la paraula burgesia surt moltes vegades aquí també. Sí. La paraula burgesia. Mira, podríem agafar aquest fil, no? Perquè la paraula burgesia surt per fugir-ne. Per fugir-ne, sí. Tot i que ja veus que al final no ens podem alliberar dels bibelots, com veieu aquí a la meva esquena. Sí, sens dubte, aquest és un tema, és un personatge que busca casa, no? Exacte. Busca casa, que podríem explorar, o tu també parlaves de que descriu el temps, no? Sí, perquè jo crec que una cosa és descriure l'espai,
tenemos en este país tenemos la mala costumbre, yo creo, yo se lo digo a los estudiantes así, de juntar espacio público. Y una cosa es el espacio y otra cosa es el público. Es decir, son cosas totalmente diferentes, hay que mirarlas de forma separada. El espacio, construido, vivido, percibido, como queráis llamarle, y otra cosa es el público. Y afortunadamente el público no siempre hace lo que el espacio le invita a hacer, ¿no? Es decir, y es ahí donde, no sé, yo creo, ahora que está aquí también el editor, yo creo que no es un libro fácil el tuyo, de leer. Igual que los de Perec, no son fáciles de leer. Y eso tenemos que asumirlo, ¿no? Es decir, estamos haciendo una crítica literaria muy interesante. Yo estoy aprendiendo mucho, pero no es fácil de leer. Uh-huh. Es decir, cuando entras en estas historias, es decir, y saber todas estas cosas, no es de un nivel ya un poco, es decir, bueno, de que os gusta la literatura, de que os gusta Perec, de que he leído primero a Perec, he entrado en su sociología, etcétera, etcétera. Pero claro, yo, otra cosa que te comenté el otro día, es decir, no les recomiendo a nadie que haga sociología a lo Perec, porque es lo más aburrido que hay en el mundo. Es lo más aburrido que hay en el mundo. Otra cosa es que, como tú decías, es decir, no, pero es que yo no he tratado de imitar a Perec, yo lo que he tratado ha sido de celebrar a Perec, o sea, celebremos a Perec, divirtámonos con Perec, pero no tratemos de imitarle porque no nos pongamos en una esquina a dibujar una esquina ni a describir las personas que pasan porque es muy aburrido, generalmente es muy aburrido. Muy aburrido. Y eso, si no hay una buena literatura detrás, no hay Dios que lo trague. Espero que esto lo haya logrado. Yo creo que sí. Sí, porque además no hay listas. Sí. No hi ha llista. Clar, n'hi ha una només. Sí, una, però bueno, clar, però, una, vale, una. Bueno, sí, d'animals deformes, no? Però... D'animals deformes, una gran llista, a més. No, però el Gaspar té tota la raó, jo ho parlàvem l'altre dia, i amb literatura, i això l'editor em sembla que ja estarà d'acord, també passa, i encara els resultats són més desastrosos, perquè hi ha tot de... El jovent, no? Hi ha tota una cosa de... Vaig a fer de Perec. No, és que fer de Perec és impossible. I més en una època digital, Perec era analògic, tot allò ho tenia aquí, era un enciclopedista. I aquí hi ha enciclopedisme, perquè hi ha art, hi ha tot ara de l'art, però és aquí, no és en Daniel a Wikipedia intentant, oi que no? No t'ha calgut cap Wikipedia que no siguis tu. Per tant, em sumo al prec del Gaspar de no intenteu fer de Perec, ni com a escriptor, ni com a sociòleg, ni com a... Disfrutar-lo, hay que disfrutar-lo. I com el Daniel, pair-lo... i osmotitzar-lo, perquè la mirada d'en Perec tampoc és que sigui només seva, és una mirada que és per tothom, no? No sé si a tu també t'agrada tant, Perec, Eva? Bueno, però... No ho sé, eh? Sí, sí. És que és un nom que surt a tot arreu tota l'estona, estiguis en el gremi que estiguis. Sí, jo ara estava donant-li voltes perquè se m'ha anat del cap una cosa que tu havies dit abans i ara amb el Perec jo m'havia quedat fora. Així que intento rescatar-ho. Bueno, el Gaspar no sé. Em va dir una de molt bona l'altre dia també, que era una... El gran fil és el temps. Sí, espacio, tiempo y temps. Porque claro, describir el tiempo, describir el espacio se puede escribir, describir el público se puede escribir, pero describir el paso del tiempo hay que tener la experiencia, Y el autor la tiene, Tienes la experiencia para poder describir el tiempo. Si no, ¿cómo describo yo el tiempo? Hostia, pues bueno, con la nostalgia, con la mierda la nostalgia, ¿no? Normalmente fent això, no? Això és una samarreta, claro. Con la mierda. Sí, 1830, 1840, jo què sé. Però això no és literatura, jo crec. Això és altra cosa. És altra cosa. Pode ser història, pode ser altra cosa, pode ser... No, però no és literatura, sí. No? Bueno, és Sant Agustí, no?, que li pregunten. El quid est tempus, no? I Sant Agustí respon, si em demanes si sé què és el temps, ho sé. Si em demanes que t'ho expliqui, no puc. Ja. Tots sabem què és el temps, però explica-ho. I de fet no, aquí no s'explica, aquí es recrea, que és una altra manera, és una altra cosa. No? Sí, sí, la Nina Simone tampoc sabia que era llibertat, no? Ho sé perquè exacte. Dos o tres vegades ho he notat, no? Uh-huh. Ara, com es descric llibertat, no? Impossible. Només si, igual que enamorament, no? Només si ho has viscut ho pots. Uh-huh. Llavors és aquesta la insistència, en aquestes petits signes, no? I anar-los recollint, com efectivament transmetre algo que al final és de tots, no? Tots hem tingut uns ocells que han estat revolotejant a sobre del cel ras, tots hem tingut, no? I aquestes coses per cadascú de nosaltres han significat alguna cosa, no? Jo crec que també és molt, molt interessant aquesta cosa, diguem, el que es barregin en el temps, les coses de la infància, les coses de, no? Perquè de repent
un concepte vida, no? Un concepte vida que no s'organitza linealment, que no és consecutiu, no? Sinó que està ple, està forjat d'anècdotes, de detalls que venen, no? Que s'agrupen i que venen de llocs diferents. I bé, jo crec que aquesta, per mi aquest ha sigut el fil, no? D'anar seguint rastres a través de la lectura, no? Perquè clar, efectivament, és un treball realment solitari el de l'escriptura, però és realment generós i ampli el d'aconseguir que en la lectura això es comparteixi, no? Sí, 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 no, i està bé, però portem una estona per tant, parlant del llibre, em sembla que hem d'anar, no sé si tenim 10 minuts més. Jo no ho he controlat. Són 20, suposo que tenim 10 minuts més, i no hem fet spoilers, que ja està bé, vull dir que no... Bueno, sabem que el cel... està molt groc al final, no? Sí, això sí que ho sabem. Sí, gairebé rogenc, sí, sí, sí. És un cel de tempesta tropical amenaçant Nova York. Però acaba bé, acaba sí. Prou bé, diguem-ne. Acaba? Vols dir que acaba? Jo això és un acaba, tema. Acaba? L'altre dia deies, mira, m'he tornat a llegir al final, em comentaves. Home. I jo que ja feia un mes o alguna cosa així que me l'he llegit, dic, ostres, al final. No? Acaba. Jo també vaig tenir aquesta sensació i avui baixant al metro he dit, ostres, vaig a llegir el final una altra vegada, perquè acaba. Home, acaba amb l'alegria dels naufragis, jo no sé si això és acabar... Jo crec que és quan apagues el llum, tornant a la llum, si voleu tornem al principi, jo crec que és un final d'apagar el llum. Ah, és un... Però quan apagues el llum, realment no s'acaba res. No, l'endemà l'encendre. És que l'endemà el tornes a encendre. I no s'ha hagut cap altra manera de passejar-se per la memòria sense topar amb els petits malsons que tots portem a dins o petits mals records, perquè aquí hi ha bonomia, hi ha una felicitat tranquil·la, que això s'agraeix molt, és un llibre que fa companyia, escombro cap a casa, cap al gremi literari. Una altra cosa que jo agraeixo molt en l'autoficció és que l'autor o l'autora no es faci perdonar res. Hi ha força gent que fa autoficció com qui va al terapeuta. I es vol fer perdonar coses que tu com a lector ni et van ni et fan, no et fan ni fred ni calor. I que tampoc es planyi de res. I la tercera cosa que fa aquesta autoficció, que se suma a la llarga tradició d'autoficció catalana, és que el protagonista no és un, i ara potser direu aquest d'on baixa, ho puc explicar, el protagonista no és un loser. No és el català petit autoirònic, que és una figura molt present en l'autoficció catalana. De fet, jo volia acabar aquí la meva d'allò. És un llibre escrit per un estranger, no sembla un llibre català. I fins aquí, jo ho deixo aquí dalt i ja ho baixaràs. No. No, però ostres, no comença, no acaba, no es plany, no demana perdó. No hi ha una crítica, allò, ara veureu, faré un llibre social. No? Tampoc. No hi ha culpabilitat. No hi ha culpabilitat, no hi ha retrets, que és una cosa molt fàcil de fer, no? No està enfadat amb el passat, no està enfadat amb el present, no pensa en el futur. Hòstia, Déu-n'hi-do. M'has mirant com dient que sí, però... Tornem-hi, no, ni comença ni acaba, ja que estàvem parlant d'això. No, m'agrada el que dius, m'agrada molt el que dius. Ja. Bueno, sí, són sí. Coses que penses quan t'hi dediques, no? Però fins aquí. Potser perquè és veritat que porto una vida anant i tornant, no? No sé, potser sí. Sí en sí. Trànsit. Potser en trànsit i la cosa britànica m'ha empaltat, si és que ja em venia de sèrie. Ja eres així. Ja em venia de sèrie. Sí, potser podem... És veritat que dèiem buscar una casa, el llibre busca una casa, no? Tota l'estona. Potser aquest tema el deixem pendent que vosaltres l'exploreu quan el llegiu, però bé, unes últimes paraules en el buscar una casa, que tenim una llarga trajectòria en el món del... No? Com un... Ara ja més d'una dècada, no?, amb el tema del sensellarisme. Sí, no? Sí. En aquest trànsit, i que l'hem viscut i que l'hem aprofundit, no? del viure sense tenir una casa, no? La importància de les normes, no? També. Hem anat descobrint que del que es tracta és d'un desajust i un abandó i un no voler viure segons una sèrie de normes. No? I en aquest trànsit que fa el protagonista, jo crec que hi ha també això. No? Hi ha un no ser obedient ni en l'estructura de la novel·la ni en moltes coses. No? És com una, dos, un tema de fons i de forma que van en paral·lel, no? Tota l'estona.
com per que el contamina, no? Sí, però de fet és que portem ja amb en Francesc i ara amb en Ferran també treballant des de fa ja 6-10 anys, és veritat, a l'entorn del món del sensellarisme, pensant en una nova tipologia per... que al final és un pis de baixa normativa, no? És un pis sense normes, vaja, bàsicament, és a dir, en el qual pots anar-hi amb gos, pots fumar, pots prendre alcohol i pots drogar-te, per a aquelles persones que porten 20 anys al carrer i qualsevol recurs habitacional els resulta excessivament normativitzat. I llavors és un pis que no té habitacions sinó que té racons, és un pis que té una benvinguda, és, i ara el de Menorca doncs, té barberia, dutxes, els pilars de la terra, no? L'aigua i el foc. Ens ha permès conèixer aquest, no? Què és realment el viure sense sostre. No? És a dir, per tant, aquesta absència de casa que te la fa estar buscant com a protagonista, però que en canvi també hem estat coneixent a qui ha deixat de buscar-la. No? Sí, I això també crec que traspua en molts dels contes. No? Sí, de fet, el anar comprenent, bueno, qui contes... és que ja no, qui no està en aquest buscar una casa. No? Sí, contes no són, perquè com bé va dir el Jordi, aquí hi ha una sola consciència, és a dir, no són contes. Sí, no són contes. És una, sí, sola, és una novel·la, perquè hi ha una sola consciència que transita per tota la novel·la, però sí que és veritat que sempre diem que Pis Zero, és a dir, quan ens vam enfrontar davant d'aquesta realitat, la manera com conjugàvem el verb habitada i el francès moltes vegades no ens servia, perquè tots tenim clau, els d'aquí, no? I estem domiciliats. I això és reconjugar-lo i veure la ciutat des de la cota zero, no? Des de la ciutat zero, des de la vida zero. És... També està aquí, a més a més surt un personatge sense llar, que respon a moltes de les converses que he tingut amb persones sense llar i ja avanço que és un dels temes que vull desenvolupar en aquestes properes... Cinc novel·les. Cinc novel·les que venen. Cinc novel·les, no, però un parell sí que ronden. Gaspar. No, yo simplemente añadiría muy poca cosa más, es decir, ¿por qué no has escrito más cosas? Es decir, bueno, pues hazlo tú, ¿no? Esa sería la solución, ¿no? Es decir, ¿por qué no has escrito más sobre sociológicamente sobre el modelo Barcelona, sobre, por ejemplo, sobre el Port de Barcelona, esa casa marinera que nos construyeron y que tenemos ahí entre esa distancia entre el Port y el Ayuntamiento, etcétera, etcétera? Es decir, bueno, escríbelo tú. ¿No? La próxima. O la próxima. La próxima. Ahora ya que ya ha llegado a Barcelona, pues ya igual. Pues eso. Y bueno, yo la verdad es que ya es la hora, potser hauríem d'anar tancant amb aquesta, sí. Y no sé si ara es dona pes a que ja potser hi hagi... Si algú vol dir alguna cosa, pot. Home, ara és el moment. Ara és el moment de preguntar o... I si no anem a fer la cervesa, però vull dir. No sé si algú... hi ha un que vol preguntar. No, sí. No volia preguntar, només felicitar-te. No, però pregunta! No, perquè si pregunto, em fan spoilers. Vaig ser bastant a punt d'explicar el final. El no final. No. Bueno, podríem dir, no? No ho diem. Va. Això tu? No. Pensa que tot el que diràs és una hipoteca per als següents 5 llibres. Tot el que diguis ara, tota aquesta gent se n'en recordarà. No, és que m'agradaria parlar del sense llar. T'ho diran cada setmana. Ja has acabat el llibre. O sigui, és molt perillós. Sí, no hi ha, no, si no hi ha preguntes, tampoc passa res. Doncs no sé. Deixem-ho aquí. Va. Potser anem a fer una cervesa. Moltes gràcies per venir, de veritat. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.